L'Ajuntament de Barcelona ha presentat un paquet de mesures per reordenar l'accés d'autocars turístics a la Sagrada Família. La proposta se centra en tres eixos bàsics: pacificar el trànsit al voltant de la Basílica prohibint l'accés d'autocars turístics, millorar l'espai urbà per facilitar els desplaçaments a peu i ampliar i reorganitzar el nombre de places d'aparcament per a vehicles turístics, passant de 44 a 52. Així, s'ampliaran les voreres al voltant del temple i es crearan noves zones d'estacionament en els trams d'Avinguda Diagonal i plaça Neruda, Consell de Cent i Lepant i entorns de la plaça Monumental. Aquest seria, diguéssim, l'aposta que aquest Ajuntament està fent per atacar un problema que portem arrossegant durant molt de temps, un problema que de fet ens dona, que genera una conflictivitat en l'entorn de la Sagrada Família, que nosaltres com a govern pretenem, doncs, amb aquestes mesures, doncs, intentar solucionar. No? Aquestes propostes s'aniran implantant progressivament i es preveu que entrin en funcionament pels voltants de Setmana Santa.